són les necessitats i les problemàtiques de cada una d'elles. L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha presentat públicament aquesta setmana els resultats de la consulta ciutadana sobre la salut al municipi que la Regidoria de Salut va encarregar al Gabinet d'Investigació Sociològica i de Mercats Ceres per tenir-ne una diagnosi i poder determinar quines polítiques s'han de prioritzar. L'objectiu de l'enquesta que s'ha realitzat via telefònica era identificar els determinants socials que influeixen en la salut i la percepció d'aquesta entre els ciutadans de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant per a que serveixin de base per a la redacció i implementació de polítiques per part de l'Ajuntament. Intentar tenir una diagnosi de quines necessitats hi ha en el municipi i com podem actuar des d'urbanisme, des de medi ambient, des de cultura, fins i tot el que hi hagi una cultura interessant per a la gent que ho necessita, millora l'ànim i, per tant, la salut. És que ens impliquen moltes coses, la salut. No és només el tenir una malaltia o no, sinó tenim un context que ens influencia. I aquests indicadors, que són socialdemogràfics, ens influencien i és el que volem, pues, intentar implementar polítiques que ens redueixin, pues, determinades afectacions per a que tots tinguem una millor salut i que tots estiguem més cohesionats per millorar la salut de tots. Així, els resultats de l'enquesta mostren una població amb una bona percepció de la salut i amb poques afeccions en general. Estem parlant de que una gran quantitat de persones consideren que tenen una bona salut o excel·lent i, per tant, l'índex o la incidència que hi ha d'aspectes positius que incideixen en la percepció de salut negativa són molt, molt reduïts. Per tant, estem davant d'un municipi realment amb uns hàbits també de saludables de consum d'aliments, d'hàbits de consum d'alcohol reduïts, no? Amb unes malalties cròniques amb poca incidència, amb dificultats de mobilitat també poques. D'altra banda, s'observa també que gran part de les llars indiquen tenir una bona qualitat de l'habitatge, la majoria de la gent està ocupada laboralment i es valoren positivament els aspectes i serveis avaluats del municipi, sent les llistes d'espera al Merge el servei pitjor valorat. Així, l'estudi servirà com a base de treball per construir la taula de salut. Aquesta es convocarà aquest mes de febrer i suposarà la col·laboració del CAP, la Regidoria de Salut i la ciutadania en general. En principi farem dos taules de salut perquè es nodreixin l'una de l'altra. Farem una de tècnics perquè són els que al final diran si poden implementar aquesta política o no, no? Quins recursos tenim, com ho fem, no? Perquè segurament al principi sortiran moltes peticions de coses que competeixen a salut en general de la Generalitat i aquestes com a Ajuntament no les podem fer perquè no tenim competències, no? Llavors hem de mirar, en base amb la diagnosi, quines sí que podem fer com a Ajuntament. I l'altra taula és la dels ciutadans que ens vindran i ens explicaran, pues, la seva realitat, no? La percepció que tenen de la salut. Pues mira, la meva salut m'afecta això. I a partir d'això, pues dir, ostres, pues això és què podem fer. Els resultats ajudaran molt a que aquestes polítiques puguin apropar, amb l'experiència dels tècnics, no? Una sèrie de millores que amb poca acció hi hagi una real disminució de percepció de qualitat de vida o qualitat de salut negativa o menys saludable, no? L'enquesta es va realitzar amb una mostra de 500 persones majors de 16 anys amb un marge d'error del 4%. Aquesta consulta ciutadana sobre la salut al municipi es podrà consultar al lloc web municipal. Que és tots estos